Primer jo diré que quan veus el número d'aquest expedient 735/2005, pues, com dia el meu company Joan, jo dona la impressió que li ha caigut l'1 i que era de l'any passat, però no, realment aquest expedient és el 735/2005. Avui tanquem un cercle d'un tipus d'urbanització, d'un tipus de criteris en l'hora d'ordenació del territori i d'un criteri urbanístic que evidentment el nou equip de govern no comparteix. Tanquem un cercle perquè este PAI va començar en l'any 2005 i en principi no es va aplicar una norma que és fonamental. Com ha dit bé i ha llegit el vicesecretari, existeix una potestat i una capacitat d'ordenar el territori, una competència que és únicament municipal en aquest sentit, amb subjecció a la llei però municipal, i en l'any 2005, quan s'inicien els tràmits d'aprovació del Pla Integral Sector Canyoles, se perd una oportunitat única de dir que el desenvolupament massiu de tots aquests tipus de programes no correspon a l'interès general, tan fàcil i tan senzill com això. Hem desestimat les al·legacions i sí que m'agradaria que constara o que la gent, el públic que ens acompanya, sabera per què hem desestimat les al·legacions, no perquè no compartim el criteri de moltes d'elles, perquè les al·legacions bàsicament el que ens diuen és que retornem els terrenys a qualificació de terrenys rústics. En principi, amb independència de que nosaltres puguem o no compartir aquest criteri, que sí que compartim el criteri de retornar determinats terrenys a sòl rústic, en este cas o el punt el que portem era la derogació definitiva del programa d'actuació i per tant diguem que anem seguint els passos que ens marca la legislació administrativa. Des de la regidoria d'urbanisme i des de l'equip de govern sentim satisfets d'haver complit amb la nostra paraula, d'haver-nos compromès amb un desenvolupament sostenible del nostre territori i seguirem tancant PAIs i altra vegada deixarem de mirar cap a fora en un criteri desarrollista i començarem a mirar, com ja estem fent cap a dins, amb un criteri d'ordenació territorial adequada i amb el criteri també fonamental de posar en valor el centre de la ciutat.